tot el poble és un poble de carrerons, és un poble d'una pujadeta, és un poble que té placetes, que té racons molt bonics i que, en definitiva, ens permetrà acollir a tothom que vingui per celebrar aquesta festa de la memòria. Bé, veureu que hi ha un escut amb una àncora. També us fixareu en alguns llocs, també hi ha una mena de corona, una tiara papal. També veureu que hi ha una palma, la palma del martiri. Tot això es deu que Sant Climent fou el tercer papa després de Sant Pere. Sant Pere va ser el primer, va seguir Sant Linus, Sant Cletus i Sant Clementis. Sant Climent a cavall entre el segle I i II a Roma. I en aquella època tot el que era, si declarava cristià, doncs estava condemnat a ser perseguit. I fins que l'atrapaven. Sant Climent fou pres i el seu martiri, ja que no va renunciar a la seva fe cristiana, va ser que el van ofegar a les aigües. I per això doncs, tenim aquesta simbologia amb aquesta àncora, que és, manifesta doncs, aquest gran pes que doncs, va fer que Sant Climent quedés ofegat a les aigües del Tíber, les aigües de la Mediterrània, són llocs encara una mica incerts que no tenim recollits. El grup de campaners d'aquesta parròquia va rebre la invitació d'organitzar el Dia de la Memòria, sent Sant Climent doncs, població de referència. Això ha estat per nosaltres doncs, un motiu d'il·lusió, hi hem posat moltes ganes, ho vàrem dir immediatament a l'Ajuntament i vam trobar un bon recolzament a l'Ajuntament. Doncs, tot allò que pugui significar difondre la cultura d'aquest nostre país doncs, és molt important. I en aquests moments que estem vivint avui dia, doncs, encara més. Doncs, consistirà en un cercavila que intentarem fer doncs, cap allà als vols de les 10, les 10 tocades del matí, animar doncs, la població perquè es tracta d'un dia de festa. Després doncs, començaran les activitats i al migdia farem un acte institucional en el qual doncs, posarem la nostra significació, acompanyats de les autoritats del poble, doncs, en aquesta jornada. Després seguiran els actes fins que arribi l'hora de dinar. A la tarda, en funció de les disponibilitats i dels grups que es prestin a fer doncs, alguna mena d'actuació, d'intervenció, doncs, estarem fins allà a les 7 de la tarda. Esperem doncs, que sigui una jornada ben participada, on climentons i climentones, aquí en diem així, no en diem climentencs i climentins, sinó climentons i climentones, doncs, puguin gaudir d'aquesta festa. Esperem també que vingui força gent de fora, que ens vinguin a conèixer, que Sant Climent és un poble amagat en aquestes torrenteres, entre aquestes muntanyes, que té doncs, unes característiques molt especials.